El pavelló Firal de Sant Carles de la Ràpita va ser el passat dissabte l'escenari del primer festival benèfic de l'Angula. La festa gastronòmica es va organitzar amb fins solidaris. Així, l'organització va aconseguir reunir 6.000 euros que se destinaran a l'ONG Ajuda en Acció per desenvolupar un projecte social per millorar la situació de les dones a Mèxic. El festival va ser organitzat per 2 restaurants de la Ràpita amb la col·laboració de l'Ajuntament i altres empreses privades que hi van participar subministrant productes o bé amb aportacions econòmiques. La gerent del restaurant Bon Marisc, Elena Queralt, va destacar el suport obtingut per part d'un bon nombre de voluntaris i també la quantitat d'etiquets venuts de forma anticipada, cosa que els va ajudar a saber abans de la cloenda del certamen que comptaven amb 6.000 euros de beneficis. Nosaltres, i avui ja veieu la gent que ajudant-nos, a part dels camareros professionals que han vingut per a l'acte. I les previsions són molt bones perquè els tiquets la majoria estaven venuts anticipadament, llavors ja hem pogut fer 4 números, sabíem els gastos i avui ja podem dir que donarem a Ajuda en Acció 6.000 euros. Per la seva banda, l'alcalde de la Ràpita, Miquel Alonso, va apuntar que la festa gastronòmica va complir 2 objectius. D'una banda, reunir una important suma de diners per a l'ONG Ajuda en Acció i, d'altra banda, impulsar una nova alternativa turística i gastronòmica a les Terres de l'Ebre. Aquí tenim avui gent que ve de la part de l'Aragó, de la part de València, de la part d'Alacant, de Castelló, a part des de Tarragona, Barcelona i Girona. I això és important perquè complim els 2 aspectes que teníem previstos. Per una part complim l'aspecte de recaptar diners per a la ONG, que era el més important, i de segona part de convertir-nos una vegada més en el municipi que tirem endavant alternatives turístiques i gastronòmiques del territori. En aquest primer festival benèfic de l'Angula es van arribar a cuinar al voltant de 140 quilos d'angules.